Demà marxem cap a Rússia per jugar a la Champions. I us he de confessar que em fa patir molt aquest partit. Es veu que fa tan fred a Rússia que en lloc de mocs ens cauran calipos de lima. Esclar! Tu ets de per allà dalt. Diu que coneix un mètode per fer passar el fred. Però, míster, com és que entens el que diu? Perquè li llegeixo els subtítols. Tu no ho veus perquè estàs al costat. Posa't aquí, Xigri. Digues alguna cosa. Ho veus? Va, Xigri, què hem de fer per fer-nos passar el fred? Sense bitxo ni salfumant això no val per res. I va contra els principis de la dieta mediterrània. Ni el Pere Tàpia s'ho menjaria, això. Necessitem algun altre mètode. A la Pobla, quan anem a escatamarges, ens ruixem en benzina, ens calem foc i a treballar. I quan s'amaguen les flames... Però, Carles, no veus que l'Iniesta és com el Porexpan? És inflamable. No podem. Para el carro. Un moment, a veure, realització. Podeu fer-li un primer pla? És que no li llegim els subtítols. Gràcies. I pots tornar? Doncs va, torna-hi. Jugar amb el pijama a sota. No. Un té una dignitat. No. Jo a vegades em poso la queca de bufanda. Clar, com que és de llana, va, mister, porfa. Home, millor que anar en pijama. Yeah!